Hola, bona tarda a tots els que heu vingut avui. Avui tenim un ponent especialment atractiu de presentar perquè és professor de la Universitat de Barcelona, és professor associat especialitzat en recursos minerals i és una persona a més que està acostumada a fer unes xerrades molt didàctiques i molt amenes i espero que el tema sigui interessant i que en gaudiu molt perquè s'ho val. Moltes mercès per vindre. En Marc Campeny és el que ara té la paraula, que és el que realment té coses a dir aquí. Vale, perdona. Vale. És a dir, perfecte. No? No se sent? Sí? Ara? Sí? Vale. O sigui que l'hauré de fer sentat. Vale. No estic massa acostumat a fer, com dono classes, sempre les dono de peu, però espero que es pegi. Val? Doncs, en primer lloc, gràcies al grup mineralògic català. Sí, un altre? Sí, millor ara. Sí? Se'm sent bé? Sí, ara sí, no? Millor. Val, doncs, en primer lloc, com deia, gràcies al Martí per la presentació i a tota la junta del grup mineralògic i a tots els seus components per permetre'm avui fer aquesta conferència o fer aquesta xerradeta. Espero que la trobeu, si més no divertida, amena o interessant i que després en puguem parlar una mica del que fem. No? La idea d'avui també és portar-vos una mica en el grup, no? Acostar una mica al grup el que es fa a les universitats o part del que es fa en recerca a les universitats o en aquest cas en el grup de recerca on jo treballo i parlar d'un tema que també té molt d'actualitat, és a dir, el que són els minerals estratègics, els minerals que s'han qualificat com minerals del futur i els minerals d'aplicacions tecnològiques, no? Per a aquestes tecnologies del segle XXI. Val? Ara en parlarem una mica. Bé, per iniciar una mica com a mode d'introducció, no? El que estem veient aquí són dues imatges bastant similars, no? Dos vehicles, no? D'aquests de transport, un suposo que els coneixeu tots, no? Els Picapedra, no? El Pablo Picapiedra i el seu amic Pedro, que es desplacen amb aquest cotxe, no? Que està fet amb fusta, amb 4 pedres, no? Amb una miqueta amb el que podien. No? I al costat hi ha, no sé si el reconeixeu, però és un Toyota Prius, va ser el primer cotxe híbrid que es va comercialitzar de forma més o menys estàndard aquí al mercat. I la diferència primordial entre un i l'altre, a part que aquests dos han de pedalejar, no? Pràcticament per moure el cotxe, és que el Toyota Prius no només conté vidre, no només conté plàstic, no només conté la mateixa benzina, no? Sinó que està ple de metalls. Metalls, alguns d'ells bastant coneguts, com poden ser el coure, com pot ser el níquel, el ferro, però d'altres que potser us semblen o no tenim tan clar ni d'on provenen ni per què serveixen, com el liti, això d'aquí que són les terres rares, sí, les REE, ara en parlarem d'elles, el niobi i tàntal, el famós coltan, sí? O alguns elements tan valorats com el platí. Val? En parlarem ara. Això és una caricatura de l'any 2013 perquè us feu una idea de lo necessaris que són els metalls en la nostra vida quotidiana. Aproximadament, això ve dels Estats Units, per tant, cada nen americà diu que en la seva vida necessitaria... Sí? Perfecte. Millora? Sí? Posarem així. Vale. Doncs, com us deia, cada nen americà necessitaria en la seva vida, perquè us feu una idea, 3,3 milions de pounds, són mesures del sistema anglosaxó, però de minerals, metalls, combustibles, no? En la seva vida. Una idea, per exemple, per fer una
aquests elements que estàvem parlant fins ara, aquests elements metàl·lics, això és la taula periòdica dels elements, suposo que tots coneixem. Alguns són bastant comuns i bastant coneguts, per exemple el titani, s'extreu d'un mineral que es diu ilmenita, que és un òxid de titani, tots més o menys el coneixem i el que no doncs ho comentem ara. Alguns altres elements com el crom, per exemple, que s'extreu de la cromita, també és un mineral bastant comú. L'hematites, sabem tots que és una mena de ferro, o per exemple la calcopirita, que és el mineral principalment de coure. Són aquests elements o aquests metalls bastant comuns, bastant utilitzats i d'ús bastant extès, sobretot des de l'època de la Revolució Industrial, però n'hi ha d'altres que ara comentarem que potser no són tan coneguts dins d'aquesta mateixa taula periòdica i que costa molt saber també d'on venen. D'on extraiem aquests minerals? Hem de tenir molt present que tota l'explotació de metalls, aquests metalls que fa servir aquest nen americà, aquests metalls que utilitzem nosaltres en la nostra vida, en el nostre mòbil, en el nostre cotxe, provenen dels minerals i provenen de la mineria. Això és una fotografia de Chuquicamata, per qui no ho sàpiga, és la mina de coure més gran de tot Xile i també una de les explotacions de cel obert més grans del món. Chuquicamata aproximadament, perquè us feu una idea, em sembla que l'extensió són com unes 10 illes de l'Eixample de Barcelona, perquè us feu una idea, i aquests camions que semblen tan petitons aquí, la roda només ja és més alta que un camió d'aquests normals. És a dir, estem davant d'un gegant, i tot això només es fa per extreure coure, és a dir, hi ha una ciutat pràcticament que viu envoltada de la mina. El coure és un metall que tots sabem que té molts usos en la indústria, en la fabricació de molts aparells. Mirny Mine, això és Rússia, òbviament la ciutat es va fer després de la mina, si no van soterrar la mina la ciutat per fer pràcticament la mina. Això és una mina d'un altre element que l'home preua molt, no són metalls, canviem una mica de terç, però per introduir altres coses. Això és una mina de diamants, és una de les mines de diamants més importants de Rússia, una kimberlita, i com veieu també la seva extensió i és monstruosa. I per rizar el rizo que diuen, us mostro una fotografia realment impressionant. Això és Diavik Mine, una altra mina de diamants al nord de Canadà. Explica la història que al sud dels Estats Units apareixien diamants en zones de placers, però ningú sabia d'on venien. I el geòleg que estava treballant en aquesta mina, que va descobrir la mina, el que va fer va ser intentar seguir el curs dels rius i de les antigues glaceres fins que va arribar a aquesta zona del nord de Canadà. I quan estava allà va dir, ara no he trobat la mina perquè hi ha aigua. Diuen que l'acompanyava la dona, que normalment són les que pensen, i li va dir, i si està sota l'aigua? Doncs estava sota l'aigua. És a dir, al final el missatge és que aquest nen americà, aquells metalls que necessitem per desenvolupar els nostres cotxes, per les nostres tecnologies, s'extreuen d'uns minerals i aquests minerals provenen de la mineria. Hi ha gent que el que està fent és buscant-los, que està explorant, que està intentant-los trobar, que són recursos que s'han d'extreure i que han de venir d'algun lloc. A partir d'això, sembla una cosa molt fàcil, però perquè es fa una idea, un dipòsit mineral, una mina, un jaciment, és un fenomen geològic totalment excepcional. Si agaféssim el que és l'escorça terrestre i féssim un percentatge, el 99% de la nostra escorça estaria formada bàsicament per aquests 9 elements d'aquí, entre els quals la meitat és l'oxigen, el silici, trobem una miqueta d'alumini, ferro, calci, sodi, potassi, magnesi. Fins ara no hi ha cap d'aquests metalls que hem comentat, no hi ha el coure, no hi ha el titani, no hi ha el ferro i molt menys el coltan o les terres rares. És a dir, que tots aquests elements que són tan importants a l'hora de fabricar tants aparells, de desenvolupar la nostra vida pràcticament, representen un 1%, és aquest quadradet blanc d'aquí, del que hi ha a l'escorça terrestre. I d'aquest 1%, fixeu-vos que una gran part és el titani, que és un element bastant comú, o algun altre com el manganès, el sofre, fins i tot el carboni. Però fixeu-vos que només un 0,1% de tota l'escorça en general són aquests metalls dels quals hem parlat fins ara, com per exemple el zinc, el coure, el níquel. I quan trobem acumulacions d'això, tots coneixem mines on hi ha una acumulació de sulfur de níquel, d'esfalerita, per exemple, de calcopirita, doncs realment són excepcionals, són excepcions, per això s'han explotat i per això creen tant d'interès, perquè realment són grans excepcions dins de la que és la tònica general de la Terra. Anant una mica més a les que són les aplicacions, us he parlat abans d'aquell nen que necessitava per viure, sembla el nen del Rajoy, que dic jo, sembla que necessiti per viure aquests metalls, aquests elements.
Però si ens fixem, per exemple, una cosa tan tonta, no? Com una bombeta. La bombeta té molts components molt senzills, això és una tecnologia molt simple, però només per fabricar aquesta bombeta necessitem minerals, doncs, com per exemple la molibdenita, que és un sulfur de molibdè. Sí? El filament de la bombeta normalment, o les més antigues, estava fet de tungstè, de wolframi, que el traiem de la ferberita, que és un mineral del grup de la wolframita, o de la sèrie de la wolframita. També té plom, també té zinc, és a dir, hi ha una sèrie de metalls, simplement fixeu-vos tots els que hi ha per construir una simple bombeta, és un utensili, un aparell que podem anar a comprar aquí a la ferreteria per €1. I tot això necessitem extreure tots aquests minerals en petites quantitats, però hi són. No? I què passa quan, per exemple, en lloc d'una bombeta anem a una cosa molt més sofisticada, no? Com aquest iPhone? El que trobem en l'iPhone, per exemple, això és aproximadament, són les quantitats de metalls utilitzades, no? en tones, no? en 1 bilió de telèfons mòbils. Perquè us feu una idea, doncs aquest bilió de telèfons mòbils, que aproximadament és la producció que va haver-hi en el món l'any 2011-2012, ara l'estem pujant, doncs va utilitzar 15.000 tones de coure, no? O 3.000 tones d'alumini, ferro, níquel. No? Però després hi ha una sèrie d'elements que estan aquí que simplement representen, no? 20 tones, que sembla una cosa molt residual, i que són elements més rars, no? El paladi, per exemple, el tàntal, l'indi, no? Que no és un senyor que vingui de l'Índia, no? Sinó que és un element. I aquests, justament són aquests elements els que són crítics a l'hora de fabricar aquest iPhone. És a dir, sense aquests elements, sense l'indi, sense el tàntal, per exemple, sense l'indi no podríem tenir pantalles de plasma, no podríem tenir pantalles tàctils, sense el tàntal no podria haver-hi capacitadors, per tant no podríem tenir tecnologia com aquesta d'aquí. És a dir, hi ha una sèrie d'elements que són minoritaris, que són més desconeguts, que són molt més rars, se li diu de fet metalls rars, però que són essencials a l'hora de construir les tecnologies del segle XXI. Quines són aquestes tecnologies? Doncs ho hem dit una miqueta, però pantalles de plasma, pantalles planes, catalitzadors de cotxes. Sí? Tots sabem el que ha passat, no? Amb la Volkswagen. Doncs aquests catalitzadors de cotxes eviten precisament emissions, no? I estan fabricats en platinoides, entre altres. No? Energia fotovoltaica, no? Tothom parla de les energies netes, de les energies renovables, doncs aquestes no serien possibles sense la utilització d'aquests elements rars, no? Dels quals ara parlarem. Telèfons mòbils, energia eòlica, fibra òptica, tecnologia LED, sí? Premi Nobel 2013, la gent que va inventar, no? o va descobrir els LEDs, sí? Càmeres rèflex, bateries de mòbils, cotxes elèctrics, entre d'altres. I això, podríeu dir, aquest noi ha vingut aquí i ens ho està explicant i això pot ser veritat o això pot ser mentida. No? Però si teniu curiositat, podeu buscar-ho a la pàgina, qualsevol pàgina per internet, però jo us recomano que ho feu a la pàgina web de la Unió Europea. La Unió Europea té un programa d'exploració, recerca i desenvolupament associat a aquests tipus de metalls o d'elements o de materials que anomena ells Critical Raw Materials, és a dir, minerals o materials que són crítics per al desenvolupament social i tecnològic, i aquesta llista, això és públic, ho podeu consultar, és aquesta d'aquí aproximadament. La Unió Europea el que ha fet és fer una classificació d'aquests metalls, d'aquestes matèries primes, per qui no sé si es llegeix molt, però fins i tot podríem trobar alguna cosa que sembla tan tonta com el fluorspar, que no deixa de ser la fluorita. És una cosa que és essencial, no? Per al desenvolupament econòmic. Però n'hi ha una sèrie d'elements, que són sobretot els que estan aquí a la part més alta, que la Unió Europea o Europa en general té un risc de subministrament, no? És el supply risk, no? Són aquests metalls que estan cap a la part més vertical. En canvi, a l'horitzontal, el que la Unió Europea d'alguna manera classifica és l'economia, la importància econòmica d'aquests elements. És a dir, fa una relació entre com els necessitem i quin risc, no? De subministrament tenim a l'hora d'obtenir-los. No? Fixeu-vos que a dalt de tot, sí? Amb un risc pràcticament de 5/5, no? Hi ha aquests d'aquí que són les terres rares, aquí rare earths en anglès, sí? Perquè hi ha una cosa que es diu PGM, això són els Platinum Group Minerals, és a dir, els minerals que contenen platí o platinoides, com no només el platí, sinó també l'iridi, l'osmi, el rodi. Fixeu-vos que aquí tenim el niobi, que no hi ha tant de risc, però que té una importància econòmica molt important, ara en parlarem, i n'hi ha d'altres que potser sorprenen una miqueta més, com per exemple el tungstè, que és el wolframi, o el grafit.
sí? Que això avui no en parlaré gaire, però ho podem comentar si voleu després, que també és un element amb una importància econòmica molt rellevant. Per què hi ha tot aquest problema? Doncs mira, si ens fixem en els productors de materials crítics o de minerals crítics, fixem-nos, per exemple, que el niobi, que hem comentat que era un dels que tenia més importància econòmica, doncs el màxim productor a nivell mundial és Brasil, no? 92% de producció de niobi ve de Brasil. Per exemple, algun altre país com Sud-àfrica produeix més del 50%, és a dir, un 60% aproximadament dels PGM, dels platinoides. Però és que hi ha països com la Xina, fixeu-vos, que produeixen un 80% de l'antimoni, fins a un 69% del grafit, que hem parlat abans, però quan parlem de terres rares, que si ens fixem eren els que estaven a dalt de tot, la Xina produeix el 99% de les terres rares pesades, que anomenem, és una classificació que es fa, i el 87% de les lleugeres. És a dir, la Xina produeix pràcticament tot el que hi ha a nivell de terres rares a nivell mundial. I Europa té un problema, perquè si us fixeu no surten al mapa, és a dir, no produeix res, no tenim res. Depèn totalment de països com Rússia, Sud-àfrica, Brasil, Xina, en algun cas als Estats Units, però de forma molt residual, per tenir elements, és a dir, per tenir tecnologia per desenvolupar-se com a societat. Sí? Això és una cosa que jo no m'havia donat, no? Però els meus alumnes, quan jo els explicava això, em deien que si et pares a pensar els últims mundials de futbol, les últimes olimpiades, no? Fixeu-vos on han anat a parar totes. Brasil, Sud-àfrica, Xina, sí? Els Jocs d'hivern a Rússia, sí? El Mundial de Futbol a Rússia, és a dir, hi ha també tot el tema del que és el gas, el petroli, no? Tots els recursos fòssils, no hem de sesgar una mica la informació, però és a dir, hi ha una sèrie de països que controlen aquests recursos, no? I que al final el que estan fent és també controlar geopolíticament, no? Especialment a la Unió Europea. I el rei de tot això és Xina. Sí? És un país molt estrany, amb una política semicomunista però amb una economia pràcticament capitalista, i que és el màxim productor de gran quantitat de matèries primes, i entre elles les màximes, les més importants, les terres rares. Si féssim, estàvem parlant de Jocs Olímpics. Què ha passat? No. Sí. Si féssim una espècie de medaller, no? A l'hora dels productors d'elements d'aquests importants per l'economia mundial, fixeu-vos que Xina trauria unes quantes medalles d'or, no? És el màxim productor del món d'arsènic, per exemple, i de metalls tan preuats com el germani, com per exemple el molibdè o el manganès, i especialment les terres rares, on Xina té un 97% de producció a nivell mundial. Ara en parlarem d'això. I si no queda primer, doncs moltes vegades queda segon o tercer, és a dir, és un dels països controladors ara actualment del mercat de les matèries primeres. I això, doncs, que en principi em podia inventar jo i ara potser s'ho inventa la Unió Europea, bueno, també està a la premsa, no? Podeu trobar articles, no? En petits reportatges monogràfics, no? En premsa com en El País, on he agafat El País però perquè va ser el que vaig trobar, vull dir, no hi ha cap... Aquí també, per exemple, Castella-La Manxa, no? Que estan buscant recursos, és a dir, ara mateix hi ha projectes en investigació, la Unió Europea dona o està donant diners, no? Està buscant financiació, està donant financiació per gent que explori aquest tipus de projectes, no només aquí a la península Ibèrica, sinó en tota Europa. Hi ha un projecte que es diu Horizon 2020, també si ho busqueu per internet segur que surt, i fixeu-vos que ja hi ha empreses que estan intentant aquí mateix, a Castella-La Manxa, doncs, buscar aquests recursos. Sí? Això és una altra temàtica que és bastant important, és a dir, el fet que aquests materials siguin tan crítics, que els recursos siguin, el subministrament sigui tan preuat i estigui d'alguna manera tan monopolitzat per una sèrie de productors, fa que hi ha gent, no? Doncs que quan això arriba a males mans pugui haver-hi situacions incòmodes, com és un dels casos la República Democràtica del Congo, que és un dels màxims productors a nivell de reserves, no també de coltan, ara en parlarem, i on les mines estan en mans de grups rebels, no? Doncs que fan que la producció sigui totalment il·legal i pràcticament inhumana, no? Això també està a la premsa. I això quan val? És a dir, tots aquests metalls que diuen que són tan importants, són tan
quin preu tenen, no? Quan val això? Doncs no tenen un preu fixe, això oscil·la, és a dir, penseu que si hi ha algú que el ven, hi ha algú que ha de comprar i normalment és el que ven el que marca el preu, però això sempre presenta oscil·lacions. Però perquè ens fem una idea, els platinoides, els minerals del grup del platí, que són elements que s'utilitzen molt precisament en els catalitzadors dels cotxes, tenen un preu molt oscil·lant, però per fer-nos una idea aproximadament és que en aquest cas ara està una mica més baix, ha baixat una mica, però estaríem entre els 10 milions de dòlars la tona. Això són molts calés. Alguns altres elements com el niobi, per exemple, que fixeu-vos que durant la crisi econòmica va fer una pujada bastant important, si tots aquests metalls durant la crisi van pujar molt, s'ha mantingut, ara ha baixat una miqueta també, i estaria al voltant de 40.000 dòlars una tona. Una tona no és tant, vull dir, és poquet, vull dir, no ocupa molt de volum. Per tant, són metalls que, a més de ser crítics, valen molts calés i són molt preuats. Quins metalls en parlarem avui? Sí, en podríem parlar d'alguns altres, com el cobalt, per exemple, com els mateixos platinoides que he citat, no? Però parlarem de 4 casos en general, per simplificar una mica les coses i perquè almenys ens quedin algunes idees, com són el liti, que potser a algú li sona i a algú no, sobretot els que teniu mòbils, si obriu el mòbil, lithium battery, sempre ho posa. Les terres rares, o REE, que són les sigles en anglès, el coltan, el famós coltan, i uns elements una mica més desconeguts, que són els CICs, que s'anomenen, que és un acrònim de coure, aquí està equivocat, no és el gal·li, sinó el germani, indi, germani i seleni. Per què s'utilitzen aquests metalls? Ja ho hem comentat, però a mode de resum són bàsics, per exemple, per el que és indústria aeroespacial i aeronàutica, imants, que algú es pot preguntar, i per què serveix un imant? Doncs no sé si algú és de per Tarragona o de la zona on hi ha molins de vent, però els molins de vent funcionen amb grans imants de neodimi, que és un dels elements d'aquests de les terres rares. Bateries de tot tipus, bateries nuclears, làsers, telèfons mòbils, pantalles de plasma, iPads, iPhones, tot aquest tipus de tecnologia que ja pràcticament no podem viure sense ella, fibra òptica, catalitzadors d'automòbils, energies netes, ja ho he dit abans amb l'energia eòlica, però plaques fotovoltaiques, és a dir, tot el que és tecnologia del segle XXI funciona amb aquest tipus d'elements. Un d'ells és el liti. Hem parlat fins ara, el liti és un dels elements més lleugers que existeix de la taula periòdica, és un metall que si algun dia us trobeu malament també s'utilitza, que sapigueu que s'utilitza com a antidepressiu, és una de les seves aplicacions, l'orotat de liti és un antidepressiu molt utilitzat, però a més el liti té una gran aplicació que és en la fabricació de bateries de mida bastant petita, però que s'utilitzen en telèfons mòbils i en alguns altres aparells, però especialment en el desenvolupament dels cotxes elèctrics. Fins fa uns pocs anys la investigació en cotxes elèctrics es centrava en la fabricació de bateries de níquel, amb hidrur de níquel, i el que es va veure és que el liti era molt més eficient. Per això va venir una mica la bogeria del liti. Abans el liti era un mineral pràcticament residual, però que amb aquesta engegada de la recerca en cotxes elèctrics es va desenvolupar molt. Perquè us fa una idea, cada cotxe elèctric, cada bateria d'aquest cotxe hauria de portar entre 15 i 20 quilos de liti. És a dir, és una monstruositat això si ho multipliquem per la quantitat de cotxes elèctrics que s'haurien de fabricar. Ja hi ha una previsió de la demanda d'això, hi ha gent que hi ha pensat, hi ha gent que està invertint. Empreses com Mitsubishi, Honda, Toyota, sobretot les empreses japoneses, estan invertint en mineria, tenen accions en empreses mineres, això es pot consultar, és verídic, perquè saben que depenen totalment de la producció de matèries primes per desenvolupar els seus projectes industrials. I ja hi ha, per exemple, una previsió de la demanda de liti. Ara aquesta demanda és potser una mica més pessimística perquè sabeu que el del cotxe elèctric cada cop sembla que no acaba de tirar, però fixeu-vos que ara estaríem aquí, 2015-2020, on pràcticament el liti que s'utilitza és residual, però la idea és que d'aquí 80, 90, 100 anys la producció, el nombre de vehicles elèctrics que hi hagi al món sigui monstruosa i que per tant la demanda, el nombre de bateries que funcionen al liti sigui exponencialment gran. D'on extraiem el liti? Pràcticament fins ara el liti s'extreia d'aquests dos minerals, de l'espodomena, no sé si a algú li sona, és un piroxè
de liti que es troben pegmatites granítiques, són un tipus de roca de gra molt groller. Aquí al Cap de Creus, per exemple, n'hi ha, no tenen liti, però són similars. I d'un altre mineral que l'acompanya, que és la lepidolita, entre d'altres fases, com aquestes que us poso aquí. Això és un mineral que té sílice, és un silicat. Per extreure el liti d'aquí feia falta o fa falta un procés complex, industrial, per treure aquest liti, i per tant era car extreure aquest liti d'aquí. I es va descobrir reserves, fixeu-vos, aquestes són les principals reserves de liti a nivell mundial. Pegmatites n'hi ha a Brasil, per exemple, i als Estats Units, però fixeu-vos quins són els màxims països que tenen reserves de liti de forma monstruosa. Un d'ells és Xile, amb 7,5 milions de tones de reserva, fixeu-vos que als Estats Units només en té 38.000, i l'altre és Bolívia, 9 milions de tones de reserves de liti. Bolívia és actualment el país té pràcticament, se n'han descobert més, això està una mica antiquat, té pràcticament el 50% del liti de tot el món, Bolívia. No sé si fa poc us sona que l'Evo Morales fa 3 o 4 anys va nacionalitzar unes quantes empreses espanyoles i fins i tot altres països, i sembla que allò es va quedar aquí, ningú va protestar massa, va haver-hi bastantes protestes, però encara segueix allà Evo Morales amb les seves empreses nacionalitzades, suposo perquè també hi ha algun interès a l'hora de treure el liti. No sé si algú coneix una mica la geologia de Bolívia, però ja us dic jo que pegmatites no n'hi ha, o n'hi ha molt poques, és a dir, no extreuen el liti de les pegmatites. D'on extreuen el liti? Doncs dels salars. Els salars són dipòsits salmorres que s'han format per l'evaporació d'aigües estancades en climes molt àrids, com els que hi ha a l'altiplà andí, a la zona de Bolívia, fins i tot de Xile, i aquesta sal conté, a més de liti, una borrada d'altres elements, com per exemple el rubidi o el cesi. I l'espodomena, no sé si la coneixeu, però ja us he dit que és un silicat que costa molt d'extreure, i aquí el que tenim és un salar on principalment hi ha clorur sòdic, és a dir, sal de cuina, sal comuna, i aquesta sal conté grans quantitats de liti. El tractament, podeu pensar que per extreure el liti és tan fàcil com dissoldre la sal, posar-la en aigua i per electròlisi extreure aquests metalls. És a dir, tenim unes reserves monstruoses, a més barates d'extreure, i hi ha països on fins ara no tenien aquestes reserves. I Bolívia, entre altres, està utilitzant-les com un recurs estratègic per a l'hora de negociar a nivell geopolític amb altres països. Quin és el secret de Bolívia? Doncs aquest d'aquí. Si un dia visiteu el país, no només perquè tingui liti, sinó perquè és un paisatge realment extraordinari, feu-ho, visiteu-ho, és el Salar d'Uyuni, és el principal productor de liti a Bolívia i pràcticament és la mina de liti que hi ha actualment al món. El 50% de les reserves de liti estan en aquestes sals, ja s'han començat a explotar fa molt poc i en principi és una empresa també nacionalitzada però que té bones relacions a l'hora d'exportar liti amb els seus col·legues d'altres països. És a dir, aquest és el secret una mica de Bolívia, del liti i dels vehicles elèctrics. Parlem d'uns altres elements que són els CICs, CICs que prové de l'acrònim aquest que hem comentat, que és el coure, l'indi, el germani i el seleni. El coure, pràcticament tots ens sona una mica més, però parlar d'on s'extreu l'indi i què és l'indi sona una mica més exòtic. El germani potser no tant, però en principi els minerals de germani són bastant rars i el seleni sí que també ens queda una mica lluny. Per què s'utilitzen aquests elements? Doncs tenen una gran quantitat d'aplicacions, són bàsics per definir, per realitzar, per fabricar plaques fotovoltaiques, per exemple, fibra òptica. L'indi és bàsic també a la fabricació de pantalles de planes, pantalles de plasma. Continuaríem tenint els mateixos monitors, aquests monstruosos, si no poguéssim fer servir aquests elements. I per tant són bàsics a l'hora de definir, de construir molts aparells de tecnologia. Aquestes són les aplicacions de l'indi, ja ho hem comentat una mica per sobre. Fixeu-vos que més del 55% de l'indi aproximadament se'n va a fabricació de pantalles planes. És a dir, sense aquests elements, ja us ho comento, no podríem tenir pantalles tàctils, no podríem tenir pantalles planes. I en la
producció de plaques fotovoltaiques, un aliatge d'aquests elements, amb una mica de coure, per això s'anomenen CICs, doncs fan que aquestes plaques fotovoltaiques siguin molt més eficients i de fet són rentables. Fins ara va haver-hi un moment que les primeres plaques fotovoltaiques no eren rentables, és a dir, el CO2 que s'estalviaven per crear l'energia era inferior, no, al que havien fet servir per crear la placa. No? Amb aquests TICs, no, sembla que l'eficiència de les plaques ha augmentat i per tant són bastant necessaris, no, a l'hora d'instal·lar les plaques. I d'on s'extreuen els TICs? Doncs aquest és el mineral d'indi, el mineral de germani i el mineral de seleni. És l'esfalerita. Sí? L'esfalerita és un sulfur de zinc, qui conegui l'esfalerita doncs dirà, hosti, però això no té això té zinc, com a molt una mica de ferro, s'estudiant el zinc, però no té aquests elements. Doncs res més lluny de la realitat. Hi ha esfalerites que en la seva estructura tenen indi, tenen germani, tenen seleni, són aquestes esfalerites típiques acarmelades, les típiques cleofanes que li agraden a tothom, aquestes de color verd, de color groc, són típicament els minerals, no? El mineral estrella, sobretot en la producció d'indi, sí? És aquest que he pintat en color rosa, però també en altres elements com el germani o el seleni. El coltan, que és un d'aquests altres elements que potser heu sentit més, se n'ha parlat molt a la premsa, el problema del coltan de la República Democràtica del Congo ha donat molt a parlar, no? S'han publicat llibres, hi ha molta demagògia també amb el que està passant, no? És un problema bastant greu, però realment sí que existeix un problema al Congo amb l'explotació del coltan i això té a veure doncs, perquè és un recurs crític, és un recurs que està buscat i especialment perquè són dos elements molt utilitzats per fabricar aquesta coseta de color groc d'aquí, que veieu aquí, és un capacitador d'un telèfon mòbil. Sí? El que utilitzem, el terme coltan prové de la unió de paraules columbi i tantali. Columbi és l'antic nom que li donaven al niobi, que és un d'aquests elements d'aquí, el que està a la fila superior, i el tant del coltan ve de la paraula tantal o tantali, que és l'altre element que forma part d'aquesta parella. Els minerals que s'extreuen, els principals minerals dels quals s'extreuen, ara en parlem, són la columbita i la tantalita i també li donen el nom a aquest material. Són elements molt refractaris, això vol dir que són bons conductors de la calor, però que a la vegada també la resisteixen bé, és a dir, la poden emmagatzemar, la poden resistir i són superconductors. I això fa que es puguin utilitzar en la fabricació de molts aparells que puguin resistir doncs, elevades càrregues de calor i fins i tot poden ajudar a emmagatzemar-les. Això és bàsic a l'hora de fabricar doncs, petits aparells electrònics com telèfons mòbils, com petites càmeres de fotos, els iPods, tots els GPS, tot aquest tipus de nanotecnologia, no? de butxaca. I el capacitador és això d'aquí, és aquesta peça d'aquí, això és un capacitador d'un telèfon mòbil que no té massa tàntal, no en té gaire, però si multipliquem tots els milions i bilions de telèfons mòbils que hi ha al món i cada un d'aquests porta un capacitador d'aquests amb tàntal, doncs podeu començar a veure que és un element bastant necessari. Els minerals dels quals s'extreuen, avui no parlo molt de minerals, però estem al grup mineralògic, doncs parlarem una mica d'algun mineral, són bàsicament la columbita i la tantalita, que són òxids de niobi. També hi ha alguns altres minerals com la perovskita que poden tenir niobi i hi ha un grup de minerals que són el grup del piroclor, que són uns òxids de niobi que també poden tenir tàntal, en el cas de la microlita, que és el mineral del grup, dels quals també s'extreu. Com es veu això al camp? És a dir, quan tu vas a buscar tàntal, com ho veus? No? També són minerals que s'extreuen de pegmatites granítiques, abans n'hem parlat amb el liti, que podia contenir, les pegmatites podien contenir aquests elements, en el cas del coltan passa el mateix, d'aquests sí que n'hi ha al cap de creus, suposo que alguns sí que ho sap, les pegmatites del cap de creus sí que en tenen, però aquestes aquí són d'Angola, i l'aspecte que té això és un tipus de roca que sí que ens cridarà l'atenció perquè és dens, perquè pesa, perquè té un aspecte semimetàl·lic que crida l'atenció, però no deixa de ser un mineral de color negre que no hi donaríem 2 duros si no sapíem el que és. No? I a part de les pegmatites, un altre gran tipus de dipòsit associat a la formació de coltan són les carbonatites, especialment els minerals del grup del piroclor, això és una carbonatita a Angola, i on hi ha dipòsits d'aquests elements. I quins són els països que produeixen coltan a nivell mundial? Doncs bàsicament Brasil, també Austràlia, hi ha una miqueta de producció a la Xina
I fixeu-vos que aquí hi ha 2 punts vermells, aquests no els he posat jo, sinó que els informes del Servei Geològic Americà ja hi eren, que són Angola i la República Democràtica del Congo. Angola té una estabilitat política ara una miqueta millor, és a dir, està més estable, però el Congo segueix tenint una estabilitat política bastant deficient i fixeu-vos que ni s'atreveixen a posar quines reserves hi ha en aquests països perquè principalment ni es coneixen. Si heu vist algun reportatge de la situació que hi ha al Congo actualment o a nivell de la mineria de coltan, haureu vist imatges com aquesta. Això són les mines de Rubabaya, molt a prop de la zona del Kivu, on s'extreu niobis, on s'extreu coltan de forma totalment descontrolada, il·legal i moltes vegades controlada pel que són les guerrilles, pels senyors de la guerra i utilitzant els minaires pràcticament com a esclaus. Això està passant ara mateix, hi ha molta denúncia perquè hi ha empreses, sobretot de telefonia mòbil, que s'ha descobert, que s'ha vist que compren coltan per fabricar els seus capacitadors, per fabricar la seva tecnologia a zones com aquesta, perquè és més barat, perquè és més fàcil de comprar-lo i sense passar els controls poden fabricar de forma més econòmica els seus dispositius. Però que sapigueu que existeix això, hi ha molta informació al respecte, també hi ha moltes mentides, però en realitat la situació és la que és. I per últim, parlar una mica de les terres rares. El nom ja diu una mica que són rares, però no són rares perquè no se'n trobin, és a dir, perquè en general no n'hi hagi, sinó que en general totes les roques en tenen, sinó perquè estan molt repartides, és a dir, s'anomenen terres rares perquè no formen dipòsits, allò que parlàvem abans d'acumulacions per generar una mina. Doncs les terres rares no és rar que les formin, sinó que estan molt repartides a nivell general per tota l'escorça i per tant, si nosaltres necessitem una concentració elevada per poder-les treure i que sigui econòmicament rentable, és complicat. Però tenen moltes aplicacions, és a dir, les aplicacions de les terres rares són infinites, que abans parlàvem del coltan, del liti, de tots aquests elements, a les terres rares les seves aplicacions creixen exponencialment, són bàsics per al desenvolupament de coses tan senzilles o tan acceptades socialment com l'energia nuclear, en la fabricació de ceràmiques d'alta tecnologia, però també grans imants d'aquests importants a nivell de fabricació de molins d'energia eòlica, el tren bala japonès, per exemple, catalitzadors, són també elements que ajuden a millorar l'eficiència dels combustibles. Tothom li posa a vegades, quan vas a la benzinera i t'ofereixen aquell fuel que és millor pel teu cotxe, moltes vegades un dels additius és el ceri o l'antani. Són essencials per la tecnologia LED, per exemple, ara sense LEDs pràcticament no sabríem viure. I, entre d'altres coses, per la fabricació de pantalles tàctils, també igual que en el cas de l'indi, també tenen moltes aplicacions. Si ens fixéssim en qualsevol dels cotxes que tenim nosaltres a casa, des de la pantalla LCD del GPS, que té Europi, per exemple, fins al vidre dels focus o passant pel motor o, com ja hem dit, els catalitzadors o el mateix fuel, tot això té petites quantitats o s'ha fabricat utilitzant petites quantitats de terres rares. Ja ho he parlat, ja ho he comentat abans, l'energia eòlica, aquesta energia entre cometes neta, també necessita extreure aquests minerals per fabricar aquest tipus d'imants, bàsicament de neodimi, també d'algun altre element com el praseodimi, per generar aquestes grans hèlices, aquest moviment provocat pel vent però que pugui generar energia elèctrica. La tecnologia LED, ja ho he comentat, o les pantalles de plasma, i pel que fa al tema del LED no és una banalitat, és a dir, el Premi Nobel abans de 2013-2014 se li va donar el Premi Nobel de Física a la gent que va inventar o d'alguna manera va desenvolupar la tecnologia de la llum blava, basada bàsicament en el tema del LED i en l'utilització de terres rares també en la producció d'aquest tipus de llum. I quins són els màxims productors de terres rares a nivell mundial, a nivell de reserves? Doncs els Estats Units en té una miqueta, però bàsicament és la Xina, la gran denominadora de les seves reserves, de la seva producció, i pràcticament la que controla
100% del mercat de les terres rares. Si us fixeu en aquest gràfic, es van començar a utilitzar terres rares sobretot en defensa o en temes de tecnologia, de la carrera espacial pels Estats Units als anys 50, 60, 70. Els Estats Units va trobar un dipòsit a la zona de Califòrnia i comença a produir terres rares. Les tecnologies van en augment a l'època, dècada dels 90, 80, i sembla que la producció americana és suficient, però a partir dels 90 o 2000 es comencen a desenvolupar aquestes tecnologies una miqueta més avançades, de les quals hem parlat fins ara, i Xina entra al mercat. Fixeu-vos que Xina té tal producció de terres rares que el que fa és eclipsar altres països, i actualment ens trobem en un escenari on són els xinesos, o és la Xina la que controla el mercat d'aquests elements que són tan bàsics per produir aquests aparells. I això per què? Perquè tenen aquest jaciment d'aquí. És a dir, hem dit que les concentracions de terres rares són complicades, però hi ha una sèrie de processos geològics que han donat lloc a que es formi aquesta mina. És la mina de Baia Novo, que està a la frontera amb Mongòlia i que té aproximadament uns 56,4 milions de tones de reserves d'aquests elements tan rars que aquí no són tan rars. Aquest és l'aspecte que té una mica la mineralització. Això és una imatge de microscopi. Aquest mineral de color blanc d'aquí és una magnetita, que és un òxid de ferro, i el que tenim aquí de color gris és una mica de fluorita i fluorita, que és un altre mineral bastant comú. I el que són les terres rares, el que té la terra rara és això d'aquí, aquests cristallets més grisets, no sé si els veieu la fletxa, això d'aquí més gris, i això d'aquí és monazita, que és un fosfat de terres rares, i només amb això és una mina, és la mina més important del món. Fixeu-vos que la quantitat, la concentració és molt baixa, però amb això ja en tenen prou a l'hora de fer la mina. I això quan val? Val calés? Doncs val calés. Perquè es fa una idea, aproximadament una tona d'europi, que és una de les terres rares més cares, val uns 5-6 milions de dòlars. Una tona, ja us dic que amb la densitat que té això és petit, no ocupa massa volum, vull dir que estem davant de minerals que tenen interès i que valen quartos. I per molt que d'alguna manera la xerrada es digués els minerals del futur, el futur ja és el futur. No sé si el passat octubre, em sembla, aquesta pel·lícula dels anys 80 tan famosa, deia que viatjaven al 2015, doncs no, el futur ja és present, és a dir, aquests metalls ja els tenim, ja els fem servir, ja els utilitzem. Què és el futur de debò? És a dir, on va l'exploració de metalls, on va, diríem, de cara a uns anys vista, l'explotació i la generació d'aquests recursos. Doncs això no són tampoc imatges que jo m'hagi inventat ni que m'hagi extret d'aquests cercles, no els he fet jo. Això són concessions mineres demanades als fons marins. És a dir, ja hi ha països que estan veient que sota dels fons oceànics, és a dir, se'ls ha acabat la terra d'alguna manera, hosti, què passa? Som 2/3 d'aigua, doncs anem a veure sota a veure què hi ha. Això són contractes d'exploració, de recerca, de dipòsits d'aquests elements i d'alguns altres en els fons oceànics. Això és la zona del Pacífic, totes aquestes rodones d'aquí són zones on s'ha concentrat, on s'ha vist que hi ha concentracions de terres rares. Fixeu-vos que hi ha zones amb concentracions bastant elevades, això en potència són mines, és a dir, són zones on se'n poden extreure i d'alguna manera s'estan repartint el pastís del que hi ha sota l'aigua. I quins països ho estan fent? Doncs sorpresa, el primer de tot, Xina. És a dir, no vol perdre el monopoli d'aquest tipus d'elements, però hi ha països de la Unió Europea que saben el que s'està coent, el peix que s'hi dona, com França, com Alemanya, que són els grans d'Europa, i que també estan invertint a l'hora d'explorar en aquest tipus de recerca de recursos. I on els trobem, aquests recursos? És a dir, què hi ha sota el mar tan important? Doncs, bàsicament, la mena, el que estan buscant, són aquests nòduls, s'anomenen nòduls de manganès, que no deixen de ser acumulacions, nòduls que s'han format per l'acumulació, per la precipitació de metalls, entre ells bàsicament el manganès, però altres tan importants com el coal, amb concentracions molt elevades, però també coure, níquel o els platinoides que hem parlat fins ara, o les terres rares. És a dir, hi ha aquests nòduls de manganès que es formen per
precipitació de metalls que hi ha a la columna d'aigua, el que fan és acumular tots aquests metalls i no deixen de ser un mateix dipòsit mineral d'extensions i extensions, d'extensió brutal, de quilòmetres i quilòmetres d'extensió, i que s'està valorant molt seriament a l'hora d'explotar-lo. Bé, això també són concentracions d'aquests nòduls que s'han detectat a la zona no només del Pacífic, sinó també de l'Atlàntic i de l'oceà Índic, i que sapigueu que això està a l'ordre del dia i això diuen que és el futur. I més enllà del futur hi ha això, és a dir, que ningú es pensi que la NASA, o la NASA no la més la NASA, és a dir, no només busca vida als planetes, és a dir, de fet el primer que van enviar, un dels primers aparells que tenia els Mariner, que eren els primers robots que van estudiar mar, eren per fer cartografia, eren per veure els materials que formaven l'escorça de mar, per entendre com s'havia format, però per veure quins minerals hi havia. I un dels primers indicis de que hi havia aigua al planeta a Mart és que hi havia jarosita. Jarosita és un mineral que té aigua, és un mineral que es forma per alteració de fluids, que poden tenir metalls també, i per tant hi ha gent que està interessada, és una hipòtesi molt remota, però s'està plantejant, i de fet si busqueu, si mireu una mica per internet, hi ha pàgines molt esotèriques, però d'altres bastant serioses, d'on es parla de la possibilitat que no sé, en molts anys, però en un futur llunyà, però potser no tant, es pugui plantejar aquesta opció. De fet, això és una notícia, em sembla que el 30 de setembre d'aquest any, d'alguna manera la NASA va tornar a tenir proves de que hi havia aigua a Mart, i una de les coses que van fer, no sé si veieu aquesta imatge d'aquí sota, es veu una miqueta fosca, clara, però es distingeix, simplement van veure que hi havia alteracions, hi havia minerals que s'havien format per la presència d'aigua, i per tant va ser una de les proves que hi havia aigua al planeta vermell, és a dir, també estan buscant minerals. I per qui en vulgui saber més, a part de buscar per internet, de preguntar qui sigui o de llegir, que sapigueu que el Museu de Valentí Massacs de Manresa tenen una exposició dedicada bàsicament al que són els minerals del futur i les aplicacions dels minerals, sí? I han editat ara mateix un llibre, això m'ho ha passat el Quim Sanz perquè us ho comentés també, que si algú estava interessat parla d'això directament. I no sé si hi ha algun espai de debat o si hi ha alguna pregunta o si hi ha alguna cosa que no s'ha entès, ho podem comentar. En principi. I estem parlant de molts quilos per persones en cada un dels elements. Això implica que cada persona també generarà molts residus. I hi ha a la vegada que hi ha una explotació química des del punt de vista de la recuperació d'aquest material, hi ha també polítiques al darrere. Pot ser que Europa tingui aquí un canvi entre cometes, és a dir, el reciclatge i la recuperació d'aquest material. Totalment. És una cosa que no he tocat, jo he parlat una mica de la part més extractiva, però quan he parlat del projecte aquest Horizon 2020 i tot aquest tema dels materials crítics, la Unió Europea treballa també en extreure material dels residus, de la brossa, diríem, del que no es fa servir. I és un dels camps on hi ha més inversió i on es busca més inversió. És a dir, primer de tot, com de les matèries primeres com es pot reaprofitar més, és a dir, perquè no tot el que s'extreu es pot aprofitar, hi ha molt de residus, com es poden generar menys residus i com d'aquests residus que es generen es pot extreure aquests materials i com es poden reciclar. Això existeix. De fet, hi ha moltes mines antigues, recordo una per exemple a la zona a Pribram, a República Txeca, que han transformat tot el que és la mina, la planta de tractament de mineral, en una planta de tractament de brossa, és a dir, de plaques base d'ordinadors, de telèfons mòbils, de tot el que et puguis imaginar, per extreure de tot allò que no es fa servir el poc or que hi hagi o el poc platí que hi hagi o el poc coltan que hi hagi. Llavors sí, és a dir, Europa no només està treballant en buscar nous jaciments, sinó que principalment està focalitzada
en el reciclatge i sobretot en l'aprofitament màxim, és a dir, en l'eficiència, no? A l'hora d'extreure aquests metalls. Doncs llavors sí, la resposta és que sí, és a dir, sí que hi ha un programa pensat en el reciclatge d'aquests elements. De fet, ja et dic, hi ha moltes mines que estan reconvertint-se en plantes de tractament de residus i que això és un camp, ja no diria que necessari, sinó que indispensable, perquè si no el que no podem fer sempre és extreure. Jo no m'he posicionat, no? Jo només us he explicat una història, però és bàsic que si es vol avançar com a societat i no carregar-se, no arribar a un bucle, perquè al final els recursos són els que són, doncs s'ha de reciclar, ha d'haver-hi una eficiència i s'ha de treballar en això. I sí, hi ha programes d'investigació sobre això. La primera cita, em sembla, de platí a Catalunya, em sembla que va ser l'any 2000, t'ho diré de memòria, em sembla que va ser el 2008 o 2009, hi ha una cita, van trobar platí a la zona del Priorat, zona de Poblet, em sembla, unes pissarres negres. Hi ha un paper d'això, d'investigadors de la universitat, i per tant aquí s'ha trobat platí, però el platí fins ara no n'he parlat massa dels platinoides, però s'obté d'una sèrie de dipòsits minerals molt concrets, no? Tot i que s'ha vist que sorprenentment hi ha concentracions de platí o platinoides en general en llocs on no es pensava. Per tant, això ha obert també una via molt gran, no? Per tant, a l'hora d'explorar noves zones. Si s'ha fet això a Catalunya de forma extensiva, jo ho desconec, crec que no. És a dir, si hi ha zones potencialment interessants a Catalunya, no només pel tema del platí, sinó per altres elements de les terres rares, per exemple, o algun altre tipus d'elements, sí que hi són, sí que existeixen. Però pot arribar a formar placers, per exemple, també, i tu pots tenir, hi ha dipòsits a Rússia, per exemple, que s'exploten en platí. El platí normalment es troba en associació amb dipòsits de cromita, de diferents tipus de diferents tipologies, però també s'ha trobat platí, ara hi ha molta investigació sobre això en laterites que són dipòsits que es formen a 25 graus de temperatura, no dipòsits com els de la cromita, que són dipòsits magmàtics. És a dir, el tema de com s'acumula el platí, de com es formen els dipòsits de platí està molt en debat, o s'han obert portes molt noves, no? Però en general el que és el platí es troba associat a dipòsits en zones de crató, en zones estables, per això Sud-àfrica és un dels grans productors mundials de platí, Rússia també, associades a dipòsits de cromita, bàsicament, però s'han descobert altres tipus de tipologies que també contenen platí. Llavors no seria estrany, per exemple, aquí a Catalunya no tenim cromita, però tenim algun altre tipus de tipologia que potser seria interessant. En aquest cas, on es va trobar platí de forma molt puntual són pissarres negres, riques en matèria orgànica, i el platí va precipitar en aquella zona i s'han trobat. És la primera cita que em sembla i l'única de moment que hi ha a Catalunya de platinoides, que jo conegui. Però no seria descabellat pensar-ho. Perdona? Sí, és una publicació al Canadian Mineralogist, està fet. Això em sembla que és del Carles Canet i també ho firma, que ara és investigador de la Universitat de Mèxic, però també ho firma gent d'aquí de la Facultat de Barcelona i això està, si no està disponible online, segur, jo crec que sí, si no a la facultat o qualsevol biblioteca, em sembla que la biblioteca del Museu de Ciències Naturals també ho podries trobar. Sí. No en tinc ni idea, no ho sé si s'ha fet una concentració. Pensa que analitzar els platinoides tampoc és barat. Nosaltres, per exemple, quan analitzem, no hi ha laboratoris, ha de ser un laboratori bastant especialitzat a l'hora d'analitzar les concentracions de platí. Aquí a Catalunya jo no conec a ningú que ho faci de forma molt precisa i normalment nosaltres enviem mostres a Austràlia, per exemple, perquè s'analitzin. Llavors jo no sé, et mentiria ara si et dic si s'ha analitzat o no. Jo ho desconec, però no seria cap bajanada. És a dir, tot i així el platí està associat normalment a roques ultramàfiques, és a dir, tu necessites una roca rica en olivina, en periodita, perquè s'hagin concentrat aquests elements del grup de platí, i litologies d'aquest tipus ara mateix a la conca del Segre jo no en veig, no n'hi hauria, però hi ha sorpreses sempre. Jo mai pots dir
mai pots dir que no. Jo desconec. Sé que pensa que els dipòsits tipus placer, el que estàs comentant, són dipòsits on s'acumulen materials pesants, entre ells l'or, però també la magnetita, la cassiterita, els zircons, no? altres minerals molt pesants. Els platins, òbviament, també es troben en placers, no? De fet, a la zona de Rússia s'exploten. Ho desconec, vull dir, no seria descabellat, o almenys no, jo no ho posaria amb el foc, per res, perquè no, mai se sap, però que jo sàpiga no s'ha mirat, però potser sí, no ho sé. No, això és degut a que tenen aquest dipòsit, que no m'he parat massa a explicar la seva formació. De fet, fins ara ha sigut una mica fantasmagòric, perquè tothom sabia d'on venien les terres rares, però la geologia, la publicació més, d'alguna manera una miqueta més seriosa sobre la geologia d'aquest dipòsit, que és Vallanovo, va ser del 2013, sí, em sembla que sí. Per tant, fa 2 anys, no? Pràcticament, d'això. Però és degut a la que té aquest dipòsit. Aquest dipòsit l'haguessin explotat a la Xina com l'haguessin explotat als Estats Units o un altre tipus de... S'ha de diferenciar, jo crec, molt entre el que és l'existència d'un jaciment i el que és com s'explota aquest jaciment. És a dir, tu pots tenir una mina... A Canadà, per exemple, una de les mines més importants de níquel, està sota d'una reserva d'ossos. I bueno, jo he vist fotografies aèries i veus els ossos que han paperillat, no s'estan enterant que s'està explotant allò i s'està fent les coses com toca, vull dir, s'estan fent bé. Ara, si això ho compares amb com fan les coses, és a dir, al cap i a la fi on vull arribar és que la Xina té aquests dipòsits perquè els té i per això controla el mercat, que en lloc de fer aquesta gran mina ho podien haver fet de forma més o menys agressiva, no? pel que és el medi ambient, doncs potser sí, ho desconec. No? Però el quid de la qüestió al final és que sí que tenen aquests dipòsits. Si no els tinguessin, per molt que ho haguessin fet bé o malament, no, aquí no els tenim. No? Hi ha carbonatites, hi ha uns dics carbonatítics que tenen, les carbonatites també tenen terres rares. Una carbonatita és una roca formada per calcita però d'origen igni, no? I hi ha dics d'aquest tipus que tenen terres rares i per processos posteriors d'alteració i de circulació de fluids sembla que aquests elements s'han concentrat en una zona concreta, no? I que per això s'ha format aquest dipòsit de forma molt... Però tampoc hi ha molta discussió sobre això. El que se sap és que hi és, com s'ha format, vull dir, és una mica... No és que sigui fantasmagòric, però té llums i ombres una mica. Bueno, encara no hi ha escassetat de petroli, porten dient-ho 30 o 40 anys i uns van obrint l'aixeta, uns el van tancant, així. Aquí hi ha molta política, vull dir, això està claríssim, vull dir, aquí hi ha molta política. I al final ja no és que hi hagi escassetat de liti, de petroli, és que al final una matèria primera no és renovable, és a dir, és la que hi ha i punt, tenim la que hi ha i ja està. Quan diuen que el petroli s'acabarà, per exemple, no parlen de que el petroli s'acabarà. És a dir, el problema no serà quan el petroli s'acabi. El petroli, no, ho dic per si no. El problema serà que quan hi hagi més demanda que oferta, no? I s'acabi el petroli barat, diríem. No? I amb el liti, doncs, de moment, amb tot el que hi ha a Bolívia, ens hem acabat una mica tranquils, que és molt. Però al final és això. És a dir, els cotxes no contaminen, els cotxes no generen CO2, però al final estem extraient també matèries primeres. No? Estem extraient, estem fent les hem de treure d'algun lloc, no? Aquest era una mica també on volia arribar, no? És a dir, tot és molt... Podríem debatre, no em vull posicionar tampoc en cap punt, però clar, l'energia renovable, l'energia eòlica, no? Necessita terres rares per fer els imants i necessites haver extret aquestes terres rares, haver-les comprat a la Xina i ara fer uns molins que són molt macos, que no generen CO2, però bueno, per extreure aquest neodimi l'haurem d'haver generat d'alguna manera, no? Pues amb el liti és una mica igual. Uyuni és un lloc preciós, no? És molt xulo, però si volem cotxes elèctrics que no contaminin o que no tinguin CO2 hem de treure el liti d'algun lloc, no? Doncs aquest lloc serà aquest, no?
Vull dir, sí, la reflexió és bona, però al final arribes a... es podem plantejar, no sé, si podem... El debat és una mica potser demagog oportunista, si li vols dir, però podríem viure tots sense el cotxe, sense mòbil, sense... Si m'hagués de posicionar, jo crec que ha d'haver un equilibri, és a dir, el que s'han de fer bé les coses. Vull dir, la mineria és bona o és dolenta? Això ni és bona ni és dolenta, si es fa malament és molt fotuda, perquè no només generes a l'hora d'extreure, pots crear un impacte, pots generar contaminació. Ara, si tu fas les coses bé, doncs, és a dir, les coses s'han de fer bé. I a partir d'aquí hi ha molts interessos que és que no em puc posicionar, el món funciona d'aquesta manera, és així de trist o és així de cruel, però va una mica en aquest punt. És fotut, no és fàcil i de fet per això també jo anava tirant algunes píndoles en aquest sentit. No? Seríem capaços de viure sense internet, sense telèfons mòbils, sense cotxes, sense viatjar en avió, sense etcètera. Si diem, sí, cap problema, tornem a l'edat de pedra i ja està. Si trobem altres vies, endavant, trobem-les, cap problema, però fixa't que al final sempre anem a recursos, vull dir, necessitem una matèria primera, pot ser el petroli, pot ser el liti, ja estan veient que els cotxes elèctrics no tenen prou autonomia, no acaben d'anar bé, i ara estan fins i tot investigant en com agafar el carbó, no? I transformar-lo en combustible líquid per poder-lo ficar en un cotxe, que carbó n'hi ha molt més que petroli, no? Ja ho vam provar, sí. De fet el carbó és un dels elements crítics ara mateix també, és molt curiós, i la Xina també és la màxima productora de carbó a nivell mundial, sí. I tot té la seva... Aquest debat no és un debat que hem tingut totes les societats. Vull dir, històricament, evidentment cadascuna amb el seu grau de desenvolupament, sempre han tingut en els recursos, en l'explotació dels recursos, les limitacions de la seva expansió. I sempre s'han anat trobant solucions expandint-se més. Jo crec que la resposta que tu has donat, que és l'expansió a altres planetes, Sí, que entronca una miqueta amb la xerrada que tindrem el dia 27 sobre el dia de Fries, que jo crec que ampliarà el que tu has... Sí, només he donat una píndola, no. No sé, em fa la sensació de que l'ésser humà trobarà la solució expandint-se cap a un altre, igual que han fet totes les societats. Jo no sé fins on arribarem, si tecnològicament podrem fer-ho de manera viable i ràpida. Jo tampoc ho sé, i suposo que no hi seré, ni tu tampoc. Però jo ho he comentat quasi com una anècdota. Vull dir, ara mateix és pràcticament això. No? A partir d'aquí el que sorgeixi o el que passi d'aquí no sé, 100 anys, 150 anys, no en tinc ni idea. És coherent, no, pensar-ho, però... Això és molt curiós. Això també molta gent parla de Mart, però clar, la Lluna també està aquí. Sí, això també és divertit, sí. És un altre... A més està més a prop, no? El que passa que suposo que Mart és com més atractiu, no? Té més, ja us explicarà el Martínez Frías, no? Si bé, que és un gran científic, no? Parlarà del tema, però Mart té una mica més de solera, diríem. Sobretot també a nivell de dipòsits minerals i un altre tipus. Les roques, la Lluna no deixa de ser part de la Terra, no? Diríem. Llavors és una altra història, però és curiós, sí, el tema de l'expansió, doncs, al final sempre... L'altre dia, per exemple, fa poc, va sortir publicat a Nature, però si algú no ho ha sentit, uns col·legues nostres d'Austràlia van trobar una kimberlita a l'Antàrtida. Sí, una kimberlita és una roca que té diamants. Sí, això està publicat fa un any o fa... Una kimberlita. Són aquelles mines que us he ensenyat de Rússia, sí? Doncs la primera kimberlita l'han trobat a l'Antàrtida i tenen mostres. És a dir, fixeu-vos com és l'expansió, és a dir, l'Antàrtida és l'últim continent allà, tothom, que no... Ara potser això que no ho gravin, no? Però és a dir, hi ha uns quants que estan amb radiadors esperant que es desfaci l'Antàrtida per veure què hi ha sota. Vull dir, això és així, vull dir, és un altre continent no explorat que tindrà els seus recursos igual que els altres, no? Després hi ha els fons oceànics i si no, doncs, clar, funcionem així, els recursos són limitats. Si tu busques un altre recurs, obres aquest, no? Desembosses una mica
el creixement, no? Jo no soc economista, però al final, no? Bueno, i si no pots, col·lapses, està clar. Liti suficient per a un consum massiu? Doncs la veritat és que no en tinc ni idea. Ara mateix sí. Mira, ara mateix moltes de les reserves no estan explotades. Bolívia i Xile, o sigui, Xile sí que té una producció una miqueta més, però el tema de Bolívia és embriònic total, vull dir, fa aproximadament un parell d'anys que han començat un any i mig a explotar. Van passar-se, em sembla, 5 o 6 anys per fer la planta, vull dir, i ara estan començant a explotar. De fet, em sembla que he trobat alguna cosa per internet que parla, no, de la producció, no només de liti, sinó d'alguns altres elements com el rubidi, no, que també és molt interessant. I en principi de moment Bolívia ni està explotant, vull dir, tot el que tenen són reserves, vull dir, que ho tenen allò, no? El rebost, no? I de moment de liti n'hi ha per donar i per vendre. De moment sí, no és el que més preocupa. De fet, fixa't que quan la Unió Europea parlava del liti, no sé on m'he anat, però sí, parlava del liti, no el ficava ni amb, no el posava ni amb els aquests que tenen tant de risc. El tenen aquí baix, l'he ficat jo perquè avui volia tractar-lo, però el liti no és el pitjor. El pitjor, per exemple, són les terres rares, que només les té Xina i quan volen obren l'aixeta i quan no, no la obren. O el niobi, que no hi ha tant de problema perquè ja és Brasil, és Austràlia la que produeix niobi, però bueno, si algun dia se li inflen els nassos, doncs l'aportació econòmica del niobi és molt alta també, no? Hi ha un equilibri, no, en tot això, però el liti, com veieu, tampoc és tan important. Però ja us comentava, no? Hi ha coses que criden l'atenció, la fluorita, no? El grafit, no? O coses que tinguin tant importància econòmica com el manganès, no? Que és una cosa superabundant, no? però la té. No? Això si us fa gràcia, mira, us ho deixo en la web aquí, però podeu buscar-ho, no? Si busqueu Critical Raw Materials, això està a internet, això està publicat, és oficial, vull dir, no és la Viquipèdia, diríem, no? Però... Bueno, ara diuen que la Xina està en crisi, que és un cuento xino també, no? De fet, les terres rares han baixat, han baixat molt els preus, és a dir, l'acollament de la Xina va ser fa un parell o 3 anys quan es van disparar els preus, clar, es necessitaven igual i la Xina va dir, doncs ara pujo els preus i punt, va haver un caos bastant terrible, sobretot en el tema de la crisi. Quan va haver la crisi econòmica totes les menes, tot el que són els metalls van pujar de preu moltíssim, no? I ara sembla que s'han tornat una mica a posar a nivells una mica més normals, no? Però sí. Són els reis d'Àfrica, són els amos d'Àfrica, això està claríssim. I jo no he comentat, jo treballo a Angola i allà, vull dir, tot ho fan els xinesos, des de les carreteres fins a... I el que fan és pactar amb els governs l'explotació dels recursos, és a dir, ells són una potència mundial que ha de menjar, diríem, d'alguna manera, i si no en tenen prou amb el que tenen a casa, perquè part també ho han de vendre, doncs van a buscar altres llocs, s'expandeixen, no? Estan fent carreteres, estan fent edificis, hotels, ho estan fent tots els xinesos, ho estan construint tot. Mitja Angola l'estan construint els xinesos. A canvi de què? A canvi d'adjudicacions, a canvi de bueno, és un win-win, no? Una mica. Sí, són els reis d'Àfrica, no només a Angola, en molts altres països, però no he treballat tant a Latinoamèrica, però sobretot jo sé que a l'Àfrica meridional són els... Sí, Moçambic, em comentaven també que hi havia molt de xinès ara. Però a Angola, que és el cas que jo conec, fa 2 anys que vaig estar, fa 1 any i mig l'última vegada, ja vaig començar a veure nens petits, no? Que ja eren mig xino, mig negres, vull dir, ja s'estan començant fins i tot a barrejar, vull dir que porten uns anys allà, hi ha una tradició molt gran. Ara mateix m'enganxes amb... Suposo que alguna cosa òbviament es pot reciclar. A nivell tecnològic, jo soc geòleg, vull dir, hi ha moltes coses que les desconec i no sé com funcionen directament les bateries de liti, però en general, sobretot en el tema, l'altre dia em comentava un company que
ell està segur que la Gran Via és d'aquí uns milions d'anys serà un dipòsit de platí, perquè els catalitzadors del cotxe que tenen platinoides, no? Imagina't, això es va acumular, no? Per molt que perdin, no? És a dir, amb això em refereixo que segurament a partir d'una bateria que ja no és servible es pot extreure part d'aquest platí que encara és residual i reciclar-lo, però el liti, torno a repetir-ho, no és ara mateix jo crec que no és el problema principal, no, hi ha molt de liti, hi ha reserves de liti molt importants i a més és molt fàcil d'extreure, és que clar, és que és sal, però en el cas dels platinoides o de les terres rares sí que es recicla. Jo vaig anar a Príbram, no sé si algú li sona Príbram, no? Com la gran localitat de la República Txeca, jo esperava trobar-me una mina de... Bueno, ja explotaven plata, però també explotaven urani, hi ha jaciments pràcticament de tot, i la meva decepció va ser que no vam veure ni una pedra, tot eren plaques d'ordinadors, vas a Príbram tan content a buscar minerals i el que trobes és això, i feien això, agafaven, hi ha un senyor que fundia plaques base i feien una espècie de lingots amb un 10% d'antimoni, un 5% d'or, al final extreien i això ho compraven els xinesos tot, absolutament. Però el liti no és el gran problema, desconec si es poden reciclar, segurament sí, òbviament, però no sé en quin procés. Sí, tranquil, si no... Hi ha una llei de mines, no? L'any 2000, abans de començar, 2007, em sembla que va ser, abans que caigués el gran xàfec, diríem, ens van encarregar fer un petit estudi dels recursos metal·logenètics a nivell, sobretot de metalls preciosos aquí a Catalunya. Des de llavors no hem fet res més, vull dir, els projectes que hi ha d'aquí de la Generalitat són pràcticament nuls, vull dir, sé que s'estan fent coses o fins i tot ara s'havia plantejat de refer aquest estudi del mapa metal·logenètic, no sé si pel tema del procés o tot això, però en principi se sap que hi ha coses, però jo crec que, com comentava ell abans, i això podria haver-hi a Catalunya, jo no ficaria amb el foc, no? Que podria haver-hi sorpreses, moltes vegades passa. Llavors, que hi hagi una política catalana a nivell català per investigar aquest tipus de coses, que jo ara mateix sàpiga, no. És una política molt més global, més a nivell europeu, que sí que existeix, vull dir que hi ha empreses catalanes o empreses o fins i tot institucions catalanes que hi estan ficades. Nosaltres mateixos treballem en terres rares, treballem amb aquest tipus de coses, i és la Unió Europea la que està engegant una mica tot això. A nivell de Catalunya jo ara mateix desconec, però crec que la cosa està bastant parada. Almenys nosaltres no tenim, si ho està fent algú altre no ho sé, però bueno, hi hauria possibilitats, no sé. El que passa que després és el de sempre, ficar-se a fer una mina, a on i com, i això també és delicat.